Benvinguts a La Remuntada, un podcast de vermut, reusenquisme i futbol. Bones a tots, bona tarda a tots i a totes, què tal, com esteu? Benvinguts un dia més al podcast de La Remuntada. Què tal, Nil, com estàs? Bé, molt bé, molt bé. Tenia ganes de gravar. Després de la victòria de l'altre dia, podeu anar ficant coses al xat, hola Foca, hola a tothom, de les persones que ens estan mirant, prop d'aquestes 20 persones que tenim en directe, moltes gràcies a tots. Us podeu anar seguint, podeu anar comentant pel xat que us llegirem. Tenim una novetat. Sí, tenim... Aquí dalt ho podeu estar veient ara mateix. Aquí, sempre assenyalo al costat contrari, diu. Aquí, tenim això d'aquí. Ja no cal que fem sponsor de que ens seguiu a les xarxes, perquè aquí dalt us sortiran totes les que tenim. TikTok, Instagram, Twitter, Spotify, YouTube i Twitch, que de fet Twitch ja estem aquí. Bona tarda, David, bona tarda a tothom. Perdoneu pel retras, o pels diversos retrasos. Aquí en teniu dos, de fet. Perquè teníem una petita reunió amb la ràdio per tot això de les narracions i tal, com sabeu. Aquest partit que ve a Terrassa és l'últim de la fase regular i esperem que no sigui l'últim de l'equip aquesta temporada. Per tant, havíem de parlar cosetes i no hi hem pogut ser abans. Tot i així ja estem amb ganes, un dia més, un dimarts més. Seguim sent regulars amb els dimarts, una cosa que també està bé, perquè és una cosa que necessitàvem ja des de feia temps, ara ja fa setmanes, no? Que ho anem fent els dimarts i més o menys sempre a la mateixa hora. Sí, i sembla que us agrada perquè sou prou gentet en directe, el qual... Sí. Fa més amè, també. Sí, recordeu també que això després va a YouTube, més que res perquè Twitter ens fa la punyeta, ja sabem que Twitter, quan li fiques un enllaç de Twitch o de YouTube, fa l'imbècil, però que estigueu atents que això va després a YouTube i també estigueu pendent que pugem contingut. Intentem setmanalment a TikTok, a Instagram Reels i YouTube Shorts no em sortirà. A mi em paguen per veure això, que no us enganyin. Massa poc te deuen pagar, llavors. Sí. Espero que et paguin una gran quantitat. De cara a l'estiu haurem de plantejar-nos un ventilador, no? Sí. També fa bastanta caloreta, aquí. Sí. I això que tenim la finestreta oberta. Però ens ho podríem plantejar diferent. Podríem fer com l'Aleix, que es fot un tandal al mig de la plaça Prim, amb els micros, i comenta amb el solet i un vermut. Doncs sí. Això ho podríem fer. Una carpa i que... Si paguen ho podem fer, si no jo no poso un duro. Què tenim avui? Tenim moltes coses avui, Sergi. Tenim un programa que... Tenim el mateix de sempre, tenim el post prèvia i la secció de cedits femení i juvenil, i després tenim una breu menció a alguna altra coseta que ja hem anat dient al llarg d'aquestes setmanes. Tenim un unboxing. Sí, tenim moltes coses que portem. Portem avui show. No et fa vergonya vestir així, macarra? Entenc que t'ho diuen a tu. A mi, per què? Perquè vas ensenyant xitxa i després aquí... Podríem fer un hot tub també un dia, Sergi. Ens fiquem en biquini, en una piscineta de pilotes amb d'esto. En biquini no, en banyador. I quan algú ens segueixi... Jo ja m'he ridiculitzat prou. Fiquem, gràcies per seguir-nos. I ens girem, apuntem una pissarreta aquí darrere i ensenyem l'anus. És broma, evidentment, no farem aquestes coses. Però sí, portem moltes coses avui. Programa amb contingut. Portem coses, opinions també. Han anat passant diverses coses. Només han passat 2 dies des que es va jugar el partit contra l'Olot i en aquests 2 dies han passat bastantes cosetes, sobretot pel tema del pròxim partit i tant en tema de les entrades com gestió de desplaçament per part de l'equip, per part del club, que és una cosa que també m'agradaria mencionar, ja que fa relativament poques hores que s'ha anunciat. En fi, si vols anem per feina. Avui, com veieu, no portem... Vols que comencem per això i així ja ho tenim fet? Perfecte. Avui, com veieu, no portem cap samarreta de futbol. Ho sento, se'ns ha acabat l'estoc. Sí, no, o sigui... Ja anàvem repetint samarretes al final. Tornarà. Suposo que algun dia anirem amb samarretes de futbol. Si la gent de Camisetes de Futbol Sorpresa ho està veient... El que m'agradaria... També, saps els equips d'Argentina que tenen versió de tirants, de samarretes de futbol? Sí, però no m'ha... No, doncs a mi m'ha molat molt. Però samarretes d'entreno em mola, samarretes de futbol... No, samarretes de partit no, però d'entreno. Per exemple, això m'agrada. Boca o River tenen moltes samarretes d'aquestes. Això m'agrada. I fan estiu. Fan estiu i jo almenys, tu no ho sé, Sergi, però jo cardo unes suades a l'estiu, cosa mala, paio. Sí. A veure,
Gent, comencem per una cosa que portem ja 58.000 vídeos dient-ho, però ho seguim dient perquè està a punt d'acabar el termini i ens segueixen avançant per la dreta. Tenim això, que és la substitució de seients a l'estadi municipal. Què hem de fer per votar? Molt fàcil. Us doneu... Gràcies pel follow, no ho he vist. No sé aquí al mig. Tio, et vaig dir que canviessis la... És que... Hòstia, tio. No Pulga Tejana. Pulga Tejana, gràcies per seguir-nos. Moltes gràcies per seguir-nos. Nom maco s'ha de dir, eh? Sí, m'ha agradat. És un rigut. Sí. Pulga Tejana, és un molt bon nom. Bueno, però aquí es veuen, ara quan tenim el fons negre ja es veu els comentaris, una mica. És que no puc fer uns comentaris blancs i uns negres, ha de ser tot negre o tot blanc. Llavors he fet vale. negre amb el borde blanc. Guai. Substitució. Tenim una proposta per darrere a 21 vots, si ho he calculat bé, a 31 vots, 21 vots per darrere, o sigui, som la segona, i en tenim una que està a 20 vots per davant. Com s'ha de fer? Heu de ser majors d'edat i... que heu d'estar dins del padró... Heu d'estar empadronats a Reus. Municipal de Reus. Exacte. Què hem de fer? Aneu aquí, donar pollo. No, David, ho sento molt, no, el club no ha... Bueno, l'únic gest que ha fet el club va ser el dia de partit de l'Olot, va repartir pamfletes amb un codi QR. Va pujar bastant aquell dia, però, va pujar com 30 o 40, ara, però no estaríem 3.000 persones, poc me sembla. Molt poc em sembla, i per mi, com vaig veure l'actitud de les pobres persones que repartien el fullet, ostres, què vols que et digui, menys ànimo que... Sí, o sigui, la proposta sabem que ve dins del club, hòstia, promocionar-la una mica més, tio. Promocionar-la una mica més, que al final també és la proposta. El que sembla que no es vulgui, saps? I la proposta l'ha fet ells. Que estem a... Quin dia és avui? Estem a 28 d'abril, que això acaba el 8 de maig. Quan acaba el 8? El 8 de maig, és d'aquí una setmana i mitja, tios. O sigui, i l'altra proposta encara agafarà més vots, segurament. Anem a fotre-li canya. Que esteu veient això, li vaig agafar el mail a mon àvia per votar, jo més no puc fer. Aquesta és l'actitud. Jo dijous vaig a sopar amb mon àvia, també faré el mateix. Mon pare ha votat, ha trepitjat el municipal 3 vegades. És l'actitud. Inclús agafeu els mòbils de la penya pel carrer i, sense compromís, me dones el mòbil, pim-pam. Però, de fet, crec Sergi, que podríem fer hasta penjar un TikTok de com s'ha de fer, rotllo tutorial, com si fóssim assalariats de l'Ajuntament de Reus o del club, per com si fos un puto pany... No ho diguis, que portem... Si tinc l'esquin, ja ho puc dir. Com ho feu? Aneu al comentari que deixarem fixat aquí. El deixo jo mateix, Sergi, que tinc el xat aquí. Doncs mentre jo vaig explicant. Entreu aquí, us registreu amb l'IDCAT mòbil, si en teniu, esclar, que és pràcticament obligatori per fer qualsevol tràmit de la Generalitat o de l'Ajuntament. I res, un cop estigueu registrats, entreu a la proposta, pim-pam, us deixem l'enllaç i l'únic que heu de fer és donar el botó de... espero que no ho tingueu en castellà, com ho tens tu, Nil, i que protegiu la llengua i apoyeu doneu suport, en aquesta proposta. És que és molt fàcil, És apretar un botó, nanos. És apretar un botó, no té més. Ho pot fer hasta la gent que és presidenta del PP. Apretant un botó pots canviar seients, butaques que són allà des del segle passat, pràcticament. És tan fàcil com fer-ho, nois. No és tan difícil. Vinga, tots a votar perquè tinguem seients canviats. Roig i negres, ja no parlo de roig i negre. Roig i negre, sabeu què podem fer un dia? De nit, ens colem al municipal, pintura vermella i negra, anem pintant. I que l'endemà es trobi l'estadi roig i negre. I l'Ajuntament, com que no vol fer res a l'estadi, segurament dirà, no trobarà diners ni per canviar-ho. M'han pintat l'estadi, quina pena. Vaig a mirar les càmeres a veure què ha sigut i no trobarà res perquè anem tapats de dalt a baix. El resum és aquest. Dit això, fem transició. Sí, perquè me veia tot el directe així, sense pensar-ho. No sé què anàvem a fer ja, Sergi. El post. El postpartit, sí. ordre. Jo pintaré puta PSC. Jo em semblarà fantàstic. Bé, doncs, postpartit contra Olot, 1-0, gol de Ricardo Vaz de penal a la primera part, minut 20 i poc, me sembla que era, 22, 23, sí. Per allà rondava. Anem per parts. Sí. Esportivament, futbolísticament, joc de l'equip molt bo,
Primera part, sobretot. La veritat és que es nota moltíssim quan l'estadi apreta i quan, quan hi és aquest jugador número 12, que se sol dir, es nota, els jugadors ho noten i el Reus va sortir, que és el que li demanàvem i que és el que jo vaig dir, per cert, que sortirien a apretar i a mossegar des del primer moment. L'Olot no recordo una jugada d'atac a la primera part, si no fos pels últims 5 minuts, van ser de la primera part, no recordo pràcticament trepitjades a l'àrea de Dani Parra, i a la segona part sí que una mica més, no diré a Marrategui, però a protegir. El Reus va continuar tenint les seves. Pol Fernández Serra, que el mataré, les coses com són, el mataré. Sí, jo vaig voler fer l'edit per TikTok Sergi avisa, estàs avisado, i ja està. I el partit que es guanya jo no tenia cap... El Reus mereixia haver guanyat per bastant més, van patir en algunes ocasions. Segona part jo em vaig fer caca en algun moment, però tot i així tampoc... Dani Parra va fer una aturada prou bona, tot i que la pilota li va anar al cos, doncs s'ha d'estallar i s'ha de posar el braç. A mi em va agradar molt Dani Parra. Sí. A mi em va agradar molt Dani Parra. Sí. Molt solvent i molt... 0 gols encaixats, és que al final què li pots demanar? Pobre home, o sigui... I li van xutar a porteria. Dani Parra va haver d'intervenir. En general... Aquests tirants els vaig anar a comprar i amb ta mare, Eduard. No, ja ho he dit. Per cert, tenim aquí, damunt del Sergi, camí del 70, no ho sabeu. Sí. Sí, està canviat. Se'l veu molt segur Dani Parra, sí. A mi m'està convencent molt. És un porter molt de nivell i que segueixi així, sisplau. Que és seguretat. Sí. És seguretat. A mi a nivell esportiu la primera part la trobo molt bona, em sembla una primera part de 9 tranquil·lament, de 10 hi havia coses millor. És que es demanava així. Era el que feia falta. I jo crec que l'Olot no és un equip massa més senzill que l'Atlètic Lleida. De fet diria que l'Olot té més qualitat. Sí, òbviament. De fet jo ho he dit l'Olot perquè no els hi acaba de tal, però a mi em sembla que tenen un molt bon equip i que crec que si segueixen amb aquesta dinàmica amb una mica més de pasta poden ser un equip que intenti inclús lluitar pel play-off de cara a futures temporades. Tant de bo salvin, ho he de dir, o sigui, a mi m'agradaria molt que l'Olot mantingués la categoria l'any que ve, que crec que a més s'ho mereixen. Dos exreus a l'Olot, per cert, Ayala i Ruben Henry, que va ser ovacionat a l'estadi. Henry, que per mi va fer bon partit dins de les poques ocasions, una mica desaparegut, però perquè el pobre tampoc podia fer res més, vull dir, si no li arriben pilotes un jugador és complicat que pugui destacar. I Ayala, que sí que em va semblar un jugador mediocre. A tu no et va agradar? No, gens. Hòstia, a mi contra allà em va semblar el millor de l'Olot. A mi el que em va agradar molt va ser Pau Salvans, que a l'anada no hi era, em sembla. Crec, no me'n recordo, crec que no. Xacada a aplaudir Ruben Henry a la pallasso de campionat, potser sí, no ho sé. Amb Ayala no m'hi vaig fixar gaire en aquest sentit. Primera part per mi molt correcta, segona a mi hi ha una cosa que em falla una mica. No, primera part, l'única cosa que no m'acaba d'agradar és ha d'entrar Pol Fernández per Alberto Benito i més enllà de que falla el que falla, no obviaré això perquè ja ho has dit tu i ho vam veure tothom, primera part es nota que està fred, que entra pim-pam perquè no està clar, la segona millora molt a nivell ofensiu i defensiu amb la pilota als peus. També, segona part, hi ha una cosa que no m'agrada, que és Kenneth està 10 minuts demanant el canvi. Kenneth no podia més i va estar 10 minuts vomitant sang. Vomitant sang? Era broma. Vale. També s'ha dit d'alguna vegada d'Alberto Benito que pobre ha acabat el partit mort i no li havies mai vomitar sang al pobre. Rampes. No, rampes on el que tingués és igual. I hòstia, tornem a tenir un nano que és l'Aitor, que és boníssim, però de 1,68 o 70, no sé com va dir l'Aitor, que és com si em fiques a mi, de davanter centre a rematar pilotes. A mi em va semblar el fet de renunciar lleugerament a intentar fer un segon gol que potser hagués fet falta. Per tot el contrari, jo en línies generals surto molt content. Més la primera part que la segona. Molt satisfet, és un resultat enganyós, però perquè ens vam quedar pocs gols, o sigui, perquè per mi era un partit de 3-0 perfectíssimament. Sí, segona part Olot va apretar molt, va posar una marxa més, També perquè els hi vam deixar una mica, en aquest sentit. I després vols comentar alguna més d'àmbit esportiu? Sí, que Carbià em va semblar, a nivell ofensiu no, tampoc va tenir oportunitat de fer res, però a nivell defensiu Carbià va aportar moltíssim. Jo en general crec que tot l'equip va estar molt bé. Pol Fernández molt compromès amb el treball. A mi me va preguntar l'Andrés, per qui t'ha semblat Man of the Match? I dels 5 noms que potser li vaig dir no te'n sabria trobar un. És que si el Man of the Match en vez del Pol Fernández me fiques a Requesens, a Ricardo o a Toscano, és que també em sembla una grandíssima elecció.
També molt contents també de veure un altre cop a Ramon Folk. Sí, hòstia, no me'n recordava. I es nota. Molt necessari en aquestes segones parts per donar una mica de pausa al joc, per una mica de tranquil·litat, a mi em recorda moltes coses no em sortirà. Em recorda molt el que era Busquets pel Barça, tio. Un tio que físicament no sembla res i que és més lent que, jo què sé, que un caragol, però que et dona una cosa al joc que no t'ho sap donar cap jugador més. No hi ha un jugador a la plantilla que et doni el que et dona el Folk. No hi és. I si a final de temporada el Folk... Quan s'ajunten Folk, Xavi Jaime i Toscano, aquest mig del camp no hi ha qui la vegi. És el millor mig camp de la categoria, segurament. Sí. Almenys del nostre grup. Segur. Tranquil·líssimament. M'agradaria destacar també aquesta... Mira, no s'ovaciona a Henry, s'ovaciona a Nahu per l'ampolla que es va donar. No, a Henry quan el substitueixen també se l'ovaciona, em sembla. Per donar a tribuna. Bueno. Sí, donen ampolla a tribuna. Sí, el que sigui, no és novetat que un tal Eduard KS36 no se n'enteri de res, però bueno. No li feu gaire cas. Aquesta persona, pel xat, el fitxatge és Toski. Quina barbaritat, què portento? Toski entenc que diu Toscano. Toscano és el millor fitxatge de l'any passat, sense cap tipus d'opte i de les renovacions més importants, i tant de bo que segueixi l'any que ve. La veritat. En general, en àmbit esportiu, molt content. Àmbit extraesportiu, que el vols comentar? El vull comentar. 3.584 persones, m'ho estic tirant de memòria. Mon pare va tornar al camp, va vindre el Girona B l'any passat, però sense comptar Girona B l'any passat, mon pare va tornar al camp després de... crec que no hi havia anat en cap partit, ni de segona catalana, ni primera federació, ni tercera federació. Primera federació segur que no, Sergi. No, tercera federació. No has dit primera federació. Pues... Volies fer un mix entre primera catalana i tercera federació i fet... És primera catalana. I has dit la categoria en la qual no estarem. I això és un exemple de... I mira que jo li insistia, ves, perquè mon pare sempre ha sigut del Reus, però que és molt racista en això de que no és el Reus i tot això. Hi ha molta gent que li passa. Mon pare va tornar al Reus, tio. I això és... I com mon pare, no és perquè mon pare sigui especial, ni jo sigui especial, és perquè, hòstia, això a quants pares més els hi pot estar passant? Posem un valor aquí, 3.500 persones en un partit de segona ref, segona millor assistència de la categoria, no del grup, de la categoria al cap de setmana, només per sota del camp del Xerez. Quin dels dos? Dels dos. Comparteixen camp? Sí. I, clar, posem un valor. Vull dir, jo 3.500 persones el recordo en pocs partits a segona divisió. S'està creant una massa social, bueno, de fet, jo crec que ja està consolidada una massa social que és equiparable, amb el Sant Andreu no, però amb l'Europa, amb el Nou Sardenya, hòstia, jo crec que es pot començar a equiparar. Potser l'animació no, però la massa social hi és. Sí, l'afluència de gent, la massa social hi és. Sí, l'animació s'ha de remar molt aquí encara. No, s'ha de remar, però vull dir, el mapa polític, estava pensant, el mapa futbolístic del futbol català, el Reus ja està tenint una presència molt sòlida. El Reus Futbol Club Redis ja està tenint una presència molt sòlida i això i és el que ha de ser. Hem de ser conscients i hem de protegir-ho i dos, seguir fent que això continuï augmentant, perquè hi ha molt de marge encara perquè continuï augmentant. El Gol Sud aquest cap de setmana es va obrir per nanos de les escoles de futbol i collons, n'hi havia, n'hi havia. Tu ara imagina't que, clar, tots aquests nens quan tornin a l'entreno aquest dilluns, ahir o avui o aquest dimecres, diran, ei, que jo vaig anar al partit del Reus i m'ho vaig passar de puta mare, veniu també. I qui sap si per la temporada que ve són nous abonats i amb ells són pares i amb ell el seu amic de classe que no és del futbol però que també és amic seu a classe, vull dir. Sense anar més lluny, per exemple, mon pare, una persona que al futbol ell li agrada molt jugar-lo, però veure'l mai li ha fet res, o sigui, mai li ha criat gaire l'atenció. Ara, si vols, deixeu perquè m'ho tapa, tinc el xat en petit. Sí. I enguany ha vingut potser 5 partits del Reus. La meva parella, que li suda el nabo al futbol, i la teva segurament també, han vingut a l'estadi i han disfrutat. I és una mica l'objectiu, el que es pretén aconseguir, i jo crec que això s'està aconseguint. I el gest, com has dit tu molt bé, de les escoles de futbol, em sembla,
l'hòstia que se segueixi fent i que al final hi ha gent que està començant a venir al Reus amb el Reus Futbol Club Ràdio, és que amb el Reus Deportiu o hi va anar poquíssim o no hi va anar. També perquè jo continuo pensant que aquest mode, com si diguéssim, d'aficionar-se al futbol local no és només perquè el futbol local també, hòstia, ara anem a fer-nos tots de l'equip de la ciutat o del poble, sinó perquè també l'augment de preus en el que és el futbol professional i sobretot abans tothom era Barça, Madrid, Atlético de Madrid, els raros, pues ara són molt més cars i ens hem de fer i jo continuo pensant que hi ha una part molt important que és per això. Sí. Encara que no ho pensis, jo crec que és intrínsec, però... És que al final anar a veure el futbol de primer nivell s'ha tornat una exclusivitat. Però, hòstia, que vegis, no sé qui m'ho va comentar també, abans anaves al Reus i només hi havia 4 jaios. Eres tu i 4 jaios. El Carrasco ho va dir quan va venir aquí. Hòstia, hi ha més nens, tio. Hi ha més nens. I més... Al cercle central ahir, el Ricard Notario va dir els meus alumnes de quart de l'ESO m'han dit que aniran a Terrassa a veure el Reus. Clar. Quart d'ESO, 16 anys, 15-16 anys. Clar, és que ojo, és que ojo. Mon germà, que en el moment que existia el Reus Deportiu de futbol a l'estadi tenia 4 anys i per tant al camp no hi anava, ara s'està aficionant al Reus i és el que es vol aconseguir. Llegeixo el comentari que ha fet abans el Pol, que ha sortit del xat i no... Diu el Pol, l'altre dia a Manresa celebrant que havien posat 1.500 persones i tampoc és que sigui una ciutat molt més petita que Reus. Lleida en Tarragona que absorbeixi aficionats dels pobles del voltant. Molt cert. Sí, totalment. Que per cert, enhorabona a Manresa per pujar a segona federació. Enhorabona. Em carda un pal terrible anar-hi, però... Bueno, per almenys està a prop. Sí, i és Catalunya. Jo sempre que pugin catalans, a excepció de l'Atlètic Lleida, del Nàstic... Home, un n'havia de pujar sí o sí. De Catalunya, si puja un que no és català anem malament. Sí, però entre Manresa i Badalona potser m'hagués fet més gràcia el Badalona, però que, per cert, han fet fora el Dòlera a falta d'un partit... Error gravíssim. Jo crec que els hi passarà molta factura, això, el play-off al Badalona. Però, en general, sí, o sigui... posem en valor també 3.500 persones en un camp on hi caben segons les dades oficials 4.200 de peu segurament 4.500 o el que sigui, és una cosa a tenir molt en pràctica i a tenir molt de valor i que aquest és el camí a seguir, o sigui que la part social hi és, I collons, si a primera catalana aniran 1.000, a tercera ref arribàvem a 1.500, 1.700 i 2.000 finals de temporada? No, a la primera temporada. Segona temporada, tercera ref. Arribes en partits com a Girona B a 3.500 persones, però l'habitual eren 2.000 persones. I ara a segona ref consolides una mitjana de 2.500 persones cada partit. Què ens hem d'esperar, tio, si aconseguim un ascens, tio? És que l'igual potser, si puges a primera federació... És que hi ha molt més... Ara hi ha molt més força, hi ha molta més força que amb l'antic Reus. Sí, i fot. Però és que jo crec que encara que no s'aconsegueixi un ascens, l'any que ve tindràs més gent al camp, segur. Segur. I potser arribarà un dia que el camp ens quedarà petit. Potser. Tant de bo. Tant de bo. I ens haguem d'anar a Riudoms a jugar, com havia de ser en el passat. El teu pare ha de pensar que el nou Reus és dels socis i que gràcies a nosaltres podem continuar competint. Si el va millorem com a equip i com a entitat. Sí, totalment. Totalment. Però no... Aquí llançaré un dardo, que potser no hi estaré d'acord, però el nou Reus és gràcies a una persona. Principalment, que es diu Marc Carrasco. Que es diu Marc Carrasco. Perquè sense Marc Carrasco aquí no segueix. Sense el sentiment i la força, com si diguéssim, del Marc, la gent no s'hagués sentit tan seu l'equip, com si diguéssim. I bàsicament també pels resultats esportius que ha aconseguit aquest senyor, tio. O sigui, al final, si s'hagués quedat a segona catalana o en 5 anys haguessis aconseguit només pujar a primera catalana o a Lliga Elit, pues segurament al camp no hi aniria ni el Tato, i potser aquí tots serien del Nàstic, vull dir, o de l'Espanyol, o del Barça. Com et va passar a tu, Nil, per exemple. Què passa amb mi? Al final et vas enterar que hi havia un nou Reus a primera catalana
en un partit que resulta Contra el Valls. Contra el Valls, La que primera van anar catalana. 2.000 persones. Sí, perquè tenia un col·lega que en el seu moment estava a la base del Manyanet i em va dir, hòstia, que el Reus juga. I dic, com que el Reus juga? Per això, i et vas enterar. I per què el Reus jugava aquell partit? Doncs perquè el senyor Marc Carrasco havia construït un equip. Ho va dir el Liviano que... a un podcast que té el Diari de Tarragona, de dir, és l'equip i el club del Marc. Per molt que no sigui ni directiu ni res, i que quan el Marc marxi el Reus continuarà sent el Reus. Sí, i que algun dia el cicle Marc Carrasco ho va dir acabarà. perfectament el Liviano, que és l'arquitecte. Va dir, Marc Carrasco s'ha inventat un club. I és molt cert. Llegeix tu aquest comentari del Jarazone? No... Sí, llegeixo un... Hi ha comentaris que millor no llegir-los. No, hi ha comentaris els obvio, Sergi, hi ha comentaris que els obvio, però n'hi ha que valen la pena de comentar. Està passant. Jo, si fos de Barcelona, seria prohibitiu veure el Barça. Me n'aniria a Sant Andreu o a l'Europa. Sí. I més per com estan arrelats aquests clubs també al barri, el sentiment de barri. Al final, Barcelona és una ciutat que s'ha gentrificat una bestialitat i que cada vegada a Barcelona hi ha menys barcelonins i Barcelona és una ciutat més per turistes i no descobrirem aquí res a ningú i la gent de Barcelona al final en què refugia? Doncs en els seus barris, en la seva cultura i en la seva tradició, i dintre d'això doncs, entren clubs com el Sant Andreu i com l'Europa, i no només són clubs de futbol sinó que també són un espai de trobada, un lloc on et pots sentir identificat, uns valors propis. És casa teva. Exacte. És el club al final, mira, ho va dir, crec que és el Toti qui ho va dir això, apoyar el club de la teva ciutat és de mèrit. Si apoyes un club que no és de la teva ciutat només perquè guanyes, que t'agrada guanyar, no t'agrada el futbol, t'agrada guanyar. I això no vol dir... I ho diu una persona que, ho he dit obertament moltes vegades, jo sóc del Barça, però en un Barça-Reus anirem al Reus, i tu igual, Sergi. Sí, i això no vol dir que, collons, que a mi no m'agrada que guanyi el Barça, o que jo de petit no era del Barça, perquè al final qui digui que no, menteix. El meu pare era del Barça, el meu avi era soci del Barça, però un cop tu creixes i dius, hòstia, amb quin sento més identificat, saps? No. Amb l'equip que porta la rosa de la meva ciutat, que juga a casa meva cada 2 setmanes, sigui la categoria que sigui, i que porta... i que juguen nanos, a més, una cosa que tenim nosaltres, que juguen nanos d'aquí, hòstia, és més que el Barça que juga el De Jong d'Holanda, el Cancelo de Portugal i el Pedri de Canàries. I que surts al carrer i veus a Ricardo Vaz i surts per Sant Pere i veus a Ramon Folch amb els fills, vull dir... I quan vas a Solde veus a Josep Ramon Cerdà. Digues això del Cornellà i si vols passem a aquesta última cosa que tinc aquí. Socialment renta més ser de la part alta de segona ref i lluitar cada any per pujar que estar a primera ref lluitant per la permanència. Sí. Socialment, home, doncs... Socialment sempre et surt a compte estar més amunt de la taula, sempre. Ara a Barcelona el Cornellà pujarà com l'espuma amb la compra de Messi. Em sap greu pels aficionats tota la vida al Cornellà que se'ls omplirà la grada de narizudos. Sí, això és molt cert, el Cornellà... En aquest sentit, el fet de que el compri el Messi perd una mica, jo crec que perd una mica d'identitat. Perd una mica d'identitat i més quan et poses els comentaris per molt que ara el Cornellà tingui 700.000 seguidors a Instagram o 800.000 o els que tingui, que entris als comentaris del partit i que el community manager hagi de limitar els comentaris de la publicació perquè el Cornellà va perdent, perquè ara no poden canviar la plantilla a 28 d'abril, i vagi perdent contra un altre equip i vegis el típic argentí que diu che boludo, aquí estamos con vos, Cornellà, dale pelotudo, dale. De fet ho vas passar tu pel grup que tenim. Ja hi ha gent dient coses als posts del Cornellà que òbviament són en català. Hi ha clubs que no, com la Muntanyesa, que els fan castellà. A veure, gilipolles, que vius a Vixa 31. Et faré clip de TikTok d'això, que ho sàpigues. No, digues. O sigui, vull dir, vius jo què sé, a Talleres, Córdoba. A Ciutat de México. No, a Ciutat de Mèxic espero que no estigui a Argentina. Però és que no... Vius a La Plata. Estàs mirant el puto Cornellà que juga a 5a divisió espanyola. Perquè el Messi ha comprat el club. Que segurament el Messi no sap ni què ha comprat el Cornellà. Segurament Messi li dius, ubica el Cornellà a Catalunya i te'l posa a l'escala. I te'l posa a Cuenca. Vull dir... No cal que li dones el mapa d'Espanya, li dones el mapa de la província de Barcelona i te'l posa a Manresa. Mare meva, tio.
Preocupat de com va jo què sé, El taller és el que sigui. l'economia del sol argentino, tio. Peso. argentino. Sí. Abans de passar amb el tema, ja fer canvi d'esto i passar a cedits, i una cosa que us volem ensenyar, que ens van donar l'altre dia, que potser per xarxes ja heu vist, però que no hem fet l'unboxing encara oficial. Tenim dues imatges, ensenyar-vos. Una és del senyor Andreu Rauet, que és ara mateix els primers escuts confirmats per la segona federació del curs vinent, tenint en compte que es mantingués el mateix com està fet el grup. Tenim Terrassa, que ja no s'hi juga res per sort de cara a la temporada que ve, Espanyol B, València Mestalla i Girona B, que repetiran categoria, i el Manresa, que és el recent pujat, torna a la segona federació després de 2 temporades a tercera. El Nàstic no està baixat encara. No, de fet, el Nàstic jo crec que salvaran. Sí, jo crec que no tindran gaires problemes. Els queden 4 partits que jo... I contra el Sevilla Atlético. Contra el Sevilla Atlético, ojo, que tenen contra el Tarazona encara. Sí, aquest partit pot ser sang, Però llàstima que tenen el Torremolinos, que també està fent molt el tonto. Però evidentment si baixa el Nàstic i nosaltres no pugem, ens toca el Nàstic. Tenen complicat. El Tarazona, els queden 4 partits, un contra el Sevilla B. A sobre crec que a casa, que jo crec que guanyaran. I després tenen 2 complicats, no els dic en ordre, però tenen Europa i Tarazona, que l'Europa va caixa o faixa pel playoff, i el Tarazona també el mateix però per salvar-se. I després tenen Hèrcules, que l'Hèrcules no s'hi juga res, però anar al Rico Pérez s'estan deixant molt... Cuidado de les multicontes, diu la Foca. Jo comptes de Twitter en tinc 2, i de fet el portàtil només en tinc una, que és la meva personal, que és de fet la que esteu veient. Tinc el mòbil, la de la remuntada, i la meva personal, òbviament. Bueno, i la de Campaners de Reus, perquè en soc el community manager amb moltes cometes. No faig un cul, o sigui, tinc el compte de Twitter i pujo un tuit quan toquem campanes, no hi ha més, no res. I per últim, ho tinc aquí, que és ara mateix com tenim el mapa del grup actualment. Com podeu veure en gris, els 4 dels 5 descensos confirmats, Atlètic Lleida, Torrent, Andratx i Porreres, i el Sant Andreu amb la copeta de ja campions. I no està posat aquí perquè no sabia com cony posar-ho, però Balears i Poblense, que ja tenen el playoff assegurat. Ara m'has fet pensar-hi, i ja ho comentarem després, però compta amb Torrent, perquè jo no les tinc totes de que Barça guanya Torrent, Jo no sé si te'n recordes, però del Torrent pensava una cosa i després d'anar a jugar al seu camp, ara perds una altra. Home, la possibilitat hi és. I sabent com és el Barça fora de casa, que li ha costat enguany. Compte, I una altra cosa que volia dir aquí és que hi ha una possibilitat, Sergi, veient que a més l'Eivissa crec que està en descens ara mateix, i és que pot ser que l'any que ve a segona federació només hi hagi un balear. Que Atlètic Balears pugi, Poblense pugi, i l'Eivissa baixi i només pugi... Mallorca B, que ara mateix està a 4 punts per sobre del... Crec que en queden 6 i està a 4 punts per sota del Manacor. I aquí em em passa una cosa amb Mallorca si no pugem, i és que tu això ho saps. Tema Reus en joc, nois. Aquí anem a ser sincers, això ja ho podem treure, anem a passar a l'escena normal. I és que és molt maco i molt de... Jo soc partidari d'una lliga de filials i crec tu, Sergi, que més o menys el mateix. Sí. Però a nivell de Reus en joc és molt més còmode anar-nos al camp del Mallorca B que anar-nos a Manacor. Perquè a més les illes, nanos, el transport públic és gratis per la gent d'allà i la gent que no és d'allà, almenys el bus que hem agafat nosaltres sempre, però la connexió és justeta. Realment si surts de Palma... Realment no és tan justa. Hi ha un bus a Manacor. Si te'n recordes, o sigui, tu quan arribes a Mallorca... a l'aeroport només arribar, estàs dient. Sí, quan arribes a Mallorca hi ha un bus llançadera que et porta que passa cada 10 minuts, que et porta des de l'aeroport fins a Palma, al centre. I de fet et deix davant d'una estació subterrània de busos, on hi ha busos diaris, que passen diverses vegades al dia, amb un colló i mig d'andanes que et porten a pràcticament cada població, no cada població, però a les poblacions referència, o
sigui, és radial, com siguéssim, et porta a tots I me'n recordo haver vist vos a Manacor, a Sa Pobla, a Andratx, de fet és el que vam agafar, a Porreres. Llavors, la mobilitat no és tan dolenta. El que passa és que, clar, si ja hi ets a Palma, doncs no cal que et moguis de Palma. També et diré, tu perquè... Abans que agafar un bus a Manacor, però bueno, a mi ja no em faria res, tampoc és tan difícil. Pitjor em faria, pitjor em faria que pugés al Maó, que és a Menorca. No és Sporting Maonès? És que no... Balears controla els de dalt, els de baix... Crec que va desaparèixer, Crec que... Però bueno, que és igual. Hi ha l'Sporting Maonès, ara, no? Que és Menorca, però, no? Això? Maó és Menorca o és Mallorca, Sergi? Maó és Mallorca o és Menorca? És Menorca. Anava a dir, Menorca... No hi ha cap equip de segona federació a Menorca. El club de fútbol Sporting Maonés fue un club español con sede en Mahón, Menorca e Isla Baleares. No existeix. No sé què anava a dir. El tema és, Sergi, que tu, perquè nosaltres hem tingut la sort a Reus en joc, que el Reus s'ha portat molt bé amb nosaltres i les tornades ens han portat al bus, amb el club. Però jo vaig mirar quan vam anar a Porreres, perquè llavors no havíem parlat amb el club, amb Andratx ho vam parlar. La tornada de Porreres a Sa Pobla, o sigui a Sa Pobla, a Palma per agafar vols, havíem de pagar un Uber sí o sí. I dels 50 pavos no baixava. Sí, els maletins ja van direcció Torrent, molt evidentment, igual que van arribar a Lleida just al descompte. Sí. Van arribar, perquè es va trobar un embús la gent del Barça. Per això és molt més còmode que pugi el Mallorca B. Si no fos narrador o Reus en joc tingués 100.000 euros de pressupost, et diria, endavant al Manacor. I perquè a més també té pinta que ens podem tragar al final del Llevant, o sigui, l'any que ve si no pugem ens tragarem mitja lliga de filials segurament. I és una cosa que a mi a nivell esportiu em fot molta mandra, sincerament. I a nivell narrador hi ha una part que també en el sentit de que, hòstia, m'agrada narrar coses com l'Andratx o el Porreres perquè, nanos, per posar-vos en context de coses que tinguem podats buscar, és una cosa que ho portava preparat. Que estiguin l'Andratx i el Porreres a segona federació, que hi hagin estat enguany perquè ja han baixat, és com si aquí a Catalunya i aquí al camp de Tarragona tinguéssim el Mont-roig i... El Vilaseca, sí. No, el Vilaseca no, perquè viuen 30.000 persones a Vilaseca. Estic parlant a nivell de població. Però és com si el Mont-roig, que està a quarta catalana, i el Riudoms, que està a tercera catalana, estiguessin jugant a segona federació. A nivell de poblacions, crec que és... Andratx és com Mont-roig més o menys, Mont-roig està entre les 10 i les 15 i també Andratx més o menys igual, i Porreres està com Riudoms a nivell de població, crec que són 7.000, 6.000 vaig trobar. És que ja no us parlo ni de Cambrils a primera catalana, o sigui, és com si el Mont-roig i el Riudoms estiguessin a segona federació. Són pobles amb... Mira, molt de mèrit. Lo del Poblet és molt fort, evidentment, o sigui, l'excepció del Balears... El que passa que també tenen moltes més ajudes, al final, al ser tan poques poblacions, tenen moltes ajudes també dels consells comarcals, bueno, sí. No sé com deuen estar dit allò, però de l'administració. I al ser més pocs equips, doncs al final és més fàcil que vagis pujant, però també t'has de mantindre allà, i has d'arribar allà i has de crear un equip competitiu i has de lluitar amb els millors de Catalunya, pràcticament. Sí, última cosa, que la tenia aquí apuntada i no hi he pensat més, i és celebrar que Reus l'any que ve tindrà Copa del Rei una altra vegada. Sí. Si perdem a Terrassa 58-0, tenim Copa del Rei. Passi el que passi, perquè el Terrassa no es pot atrapar, i el Barça B no la pot jugar perquè és un filial, per tant tenim la Copa del Rei assegurada l'any que ve. Molt de gust que torni la Copa a Reus, Sergi. Molt de gust. Un torneig molt bonic, a veure si ens podem carregar també a un equip en la primera ronda de la nostra categoria, més o menys, com aquest any l'Europa, i ens torna a vindre un equip professional. Sí. A més que això et fa... A nivell també jo crec que ha fet molt, a nivell de pasta, això el curs el club se n'ha vist rebotat i ho celebro, i tant de bo sigui així l'any que ve. Passem als cedits i després fem l'unboxing. Vinga. Ens queda alguna cosa més a banda d'això? La prèvia, sí, la prèvia ja hi comptava. Bé, doncs, els cedits juvenil i femení. Començarem pel femení avui,
començarem pel final, m'ha vingut de gust. Femení, que ja ha acabat la Lliga, va guanyar 0-6 al Riudoms, un Riudoms que no s'hi jugava la friolera de res, perquè estan descendits. Vaig veure el partit, el resum, jo no. I t'he de dir que a la portera del Riudoms, Bueno, és el que té que encaixi 150 i pico gols en un any. Jo crec que un porter que encaixi 150 gols o té unes defenses completament dolentes. No, les defenses eren horribles, eren inexistents. Prou, parem-ho, ja està. Ens vindrà algú del Riudoms eren i s'emprenyarà. En sèrio. Jo crec que al Riudoms li ha degut passar alguna cosa. Em nego a pensar que el Riudoms, les jugadores són del primer equip del Riudoms. Vull pensar que són del Riudoms B, que ha passat alguna cosa a Riudoms. No, en sèrio, perquè jo he arbitrat els partits del femení del Riudoms i collons, sempre hi ha hagut molt bon futbol femení i eren bones. Tio, però em nego a pensar que aquestes jugadores són d'aquesta categoria, que poden perfectament ser del B i que ha passat alguna cosa que s'han hagut de desmantelar l'equip i han hagut d'agafar les jugadores del B i posar-les a jugar, perquè eren malíssimes. Però bueno, també el futbol masculí, el Morell ha fet així i ara està tercera catalana lluitant per no baixar quarta, que vull pensar que se salvaran. Juvenil A va empatar contra l'Olot 1-1, me sembla que van jugar fora de casa, van jugar a Olot. Un juvenil A que encara té opcions de pujar a honor, però la primera plaça, igual que nosaltres, se l'ha portat el Sant Andreu. El juvenil A s'ho barallarà amb el Badalona i crec que amb el Mercantil, si no vaig errat. Què diuen pel xat? Qué marrón se està poniendo la cosa. Eduard, crec que... Mira, de fet, el banejo 10 minutets, Sergi? No, deixa'l. Que ningú li fa cas al final i... Tu. És molt... Bueno, perquè li he dit que em deixi una mica. Sí, realment, Eduard, tio, que si no et fan cas fora d'aquí, tampoc tenim per què fer-te nosaltres. Podem anar ja als cedits de veritat, ha fet gràcia. Com rebia, És que m'encanta com rebia, tio. Qui? L'Edu. Sí, Xina més que roba. Anem amb els seguits de veritat. El Mollerussa que va empatar a 0 contra el Tona, el Coll no va anar convocat, Pepo titular i no va encaixar gol, segur que té un 0-0, nois, no encaixeu gols. El Vilanova va guanyar contra l'Escala, Torrents va ser titular, va sortir el 62 del camp i va ser substituït el 62, no va marcar, però el Vilanova va guanyar. El Monzón va guanyar contra el Caspe i ojo perquè podria ser rival nostre l'any que ve, perquè està segon ensumant una mica per darrere el primer, que és el quart, i Monzón està més a prop que Barbastre. Ah, perfecte. O sigui, si Barbastre ens ha tocat enguany, el Monzón ens cau segur. I Raül Ronda desconvocat, jo vull pensar que és lesió. Sí, no he trobat cap comunicat, però bueno, nosaltres tampoc en fem, i llavors no passa res. El Valls va perdre contra el Sant Juan Atlético Moncada per penal 0-1 allà. Romaguera va anar convocat però no va jugar, Fe titular va jugar els 90 minuts, Yacine Almansori desconvocat i Pau León desconvocat. El Vilafranca va guanyar contra el Castelldefels i Pol Mercè va anar desconvocat, un Vilafranca que està lluitant per no baixar. I l'Escó va perdre contra l'Atlètic Vilafranca, justament, un Escó que crec que s'allunya del tot del playoff, però quedarà per la part alta de primera catalana. Tardiu va anar convocat i va entrar al camp al 75. Molt bé. Ja està. Veus que fàcil? Pim-pam. Tu ves xerrant? Jo buscaré això del... Del juvenil? No, del Ronda. No juga des del març. I van anar 4 partits convocats sense jugar, com aquí Reus, i ja està. És que em sorprèn molt que un tio que va jugar tot el Mollerussa i que sembla que va ser els millors de la plantilla, a Reus no encaixi amb el Marc i a més, després no encaixi al Monzón a tercera federació. A més el grup aragonès, que figura que és més fàcil que el català. També et diré, un equip que està... No cal que ho busquis, no ho trobaràs. Jo no ho he trobat, només hi ha l'anunci del fitxatge de Raül Ronda. També, si... No és aquest, no? Amante del deporte i la política. Bueno, podria ser, qui sap, potser Raül Ronda li agrada la política. A mi també m'agrada, al final del dia. Hòstia, el segon que trobo és un tuit meu, clar que sí. Parlareu de la fideuada i l'absència del vostre amic Pere B. Hòstia, sí, no ho hem dit. La fideuada, molt ben parida de part del club, sincerament. Bueno, anem a fer l'unboxing primer, no? Sí, vols fer l'unboxing? Bueno, primer comentem això de... Vinga, va. La fideuada, molt ben parida pel club, molt entarda, volumètric. Molt bona idea, a nivell ja qualitatiu em va agradar molt, sincerament. Sí, no era una estava molt bona. Dolenta, estava molt bona, la veritat. Sí, jo vaig repetir. Sí, jo també. Estava molt bona, amb una cerveseta, estava amb els col·legues, a nòvia, tal, puta mare.
super iniciativa del club, la veritat, a mi m'agrada molt. A mi... Sí. I de preu prou bé. No, el preu de puta mare, o sigui, vam dinar 2 platerots de fideuà per 6 euros. Vull dir, Sí, tant, hòstia. Hi ha restaurants que per la mateixa ració et cobren 25 nyapos, Sí, I es queden tan tranquils. No, i estava boníssim la fideuà, vull dir, que era bona, tu. Cuidao, que s'acobla això si piques o no. Sí, no. Fem l'unboxing? Sí, a veure, abans de fer l'unboxing, ho pots apropar a la càmera? Vull fer així. T'has d'apropar més. Més. Pots callar. Calla. Que locura, sempre... Et pujo més al micro. Sí. Ara. Hola. Bé, que locura. M'havia pujat al meu sense voler. Sí. Parla'm sexymente, Moranet. És l'hòstia, No, home, no. No deixem sort de la gent. Ara, en sèrio, el club ens va convidar no vam gravar pràcticament res, perquè principalment ens feia vergonya, el Sergio estàvem allà i vam dir... Bueno, vam gravar un vídeo. Sí, vam gravar un vídeo, però que l'unboxing no acabava. De fet, el podem posar. No. No el pots posar? No puc. Com que no? No, perquè el mòbil no el tinc descarregat del WhatsApp. I ja està. Ja, per una vegada estic d'acord amb l'Eduard. Com que no vas gravar res, pallasso? Vam gravar l'unboxing, però no va sortir... No... Volíem fer-ho millor. Però era loco. Era un unboxing, anem a ser sincers, nois. Sortia el president, sortia el senyor Xavi Roig. El tema és que Xavi Roig o no va veure que estàvem gravant, però jo crec que es va pensar que estava fent una foto, perquè entra el vídeo i fa així, Jo crec que es pensava que estàvem fent una foto. Va estar com 5 minuts així. No així. et pots passar el vídeo de l'ordinador i ficar-lo? No, perquè hauria de connectar un USB i no tinc USBs. No, però per WhatsApp te'l reenvies? Tens el WhatsApp aquí? Sí, tinc el WhatsApp aquí. Fica't al WhatsApp web. Vale, farem així. Dit això... Ara el farem professionalment perquè a més això vagi a xarxes. Sí. Ostres, ara us ensenyem. D'aquí, primer de tot, agrair al club que ens convidessin com a Remuntada i Reus en Joc. És el que té de ser dues coses que al final et conviden pel mateix. Sí, gràcies al club per convidar-nos a l'event. Va estar molt guapo, vam tenir oportunitat de parlar amb gent de la directiva, amb algun jugador ni que fossin un parell de frases, amb president, o sigui, va estar molt bé. Sí, la veritat és que jo em sentia bastant fora de lloc perquè veies allà tots els patrocinadors, tota la cúpula política I periodística. I periodística, sí, les èlits periodístiques d'aquí de Reus, la cúpula política de Sandra Guaita, Noemí Llaurador, Quique, no sé què més, del regidor d'Esports. No, la veritat és que molt bé, o sigui, l'ambient va ser brutal, era molt professional. Sí, i ens van donar de menjar i beure. Sí, va ser a la sala a una sala, suposo, que és per fer exposicions o alguna de la Capsa Gaudí, i va ser així com, no sé, jo ho vaig veure molt professional tot. El packaging és l'hòstia, vull dir, una capsa així és la polla per un equip de segona ref. La presentació és espectacular, allà amb els maniquís i tot, els jugadors, no sé, i després a la sortida doncs, un petit refrigeri... Piscolabis, un vermutet. Molt bé, la veritat és que molt guai, una experiència molt xula. I que també és gràcies a vosaltres, de fet, que hi hagi... Sí. Hòstia, queda molt de youtuber mexicà, això, tio, el que acabo de dir. Però que si a les coses aquestes del club ens hi han convidat a nosaltres, a dos retrasats mentals amb problemes d'erecció, a anar a un event com aquest de presentació de la samarreta dels 100 anys de Gaudí, on ens veies el que diu el Sergi i mi així, allà sentats, i a la dreta Canal Reus, La Nova, Reus Digital, Diari Tarragona, tot arreu, i davant dos línies de partners, jugadors, la meitat de la plantilla i l'estaf tècnic, i a l'esquerra directiva i equip de govern, i nosaltres allà al mig, i jo pensant, jo què hi faig aquí? Sí. Jo aquí no hi cardo res. I què he de dir?
Però molt content d'estar-hi, hòstia. Sandra Guaita, hòstia, un dia no cal que siguis la protagonista, tio. Pensava que no seria una altra cosa molt més censurable i he dit, veuràs tu que hauria de treure micros i coses. Hòstia, és que sempre ha de ser la protagonista, tio. Va parlar 2 vegades, a l'inici i al final. Va obrir i tancar l'acte. Hòstia... Que no l'ha d'obrir per res! Tia, per res! canvia els seients, collons, que tampoc et demano res. Jo vaig estar a punt de dir-ho. Vaig estar a dir, molt seri, però els seients... És que jo crec que ni que es guanyen els pressupostos. Algú amanyarà, vaig a mirar. Per haver intentat fer la foto, sí, però per canviar els seients vaig llegir un tuit l'altre dia que em va semblar una autèntica obra d'art. Sí, no, jo de fet crec que... O sigui, aquí podreu veure l'unboxing. Què és aquest? Bueno, després això ho miraré. Aquí podreu veure l'unboxing que vam preparar per penjar-lo, però al final estava gravat així amb un plis-plas i així us l'ensenyem en directe. Tampoc ens vam parlar gaire el que dèiem, el Presi jo crec que es va pensar que era una foto. També et diré, a mi m'agrada moltíssim. Estàvem xerrant de cara a una càmera, jo crec que pots intuir que no és una foto. Però bueno, si el president va... Però, per cert, el president, persona de puta mare. Un tio divertidíssim. Sí. A mi em va caure persona... I que va acabar la presentació de la samarreta amb la samarreta posada, Bufanda. la bufanda posada, sabates a conjunt i una cosa a conjunt que no cal dir-la. Els calçotets. No, o sigui, l'estampa del Presi va ser completament històrica. De fet, aquí més o menys es pot veure. Com ho he de fer això? Plantilla vertical? Imatge? Un moment, doneu-me... És que no estava preparat això, nois. Doneu-me 5 minuts. Vés entretenir la gent, Sergio, que sé, cuenta xistes o fes aquestes coses que fas tu. No, això, i joder, que ens ho vam passar molt bé. També vam poder parlar bastant amb... no sé quin caràcter. Luches, el Miralles? El Luches. Sí. Luches està al departament de màrqueting i comunicació igual que el Miralles. També el Miralles... La veritat és que hi ha un tio a la Junta que és espectacular. No sé si sabeu qui és, Marc Uches, no? Sí. Un tio de puta mare, al final, si no m'equivoco, has dit que és entrenador del Reus Deportiu de bàsquet, és un tio d'aquí i la veritat és que, vulguis o no, em crea seguretat saber que un tio que està de veritat implicat amb la ciutat, no només amb el club sinó amb la ciutat, i que no només mira de fer negoci, perquè al final ell ha ficat uns diners i suposo que també no sé si em vol de treure algun benefici en un futur, però collons, que està interessat per la ciutat, que s'interessa per els aficionats, que hi va parlar, perquè al final és una cosa que va presidir l'acte, sí, que directius que s'apropin a la gent, que parlin, perquè al final nosaltres no som ningú, vull dir, i a vegades doncs, aquests directius casposos que ja havien abans, que semblaven pràcticament semideus que no t'hi podies acostar, doncs hòstia, que vingui un tio a xerrar, ei, què tal? I l'altre dia a la Fideuà també igual, què tal? Us agrada? No sé què, igual que el president, vull dir, de fet, pot agradar menys o menys. A la Fideuà estàvem sentats nosaltres enrotllant a la taula, el paio va agafar aquell, va plantar i es va seure. I va començar a xerrar amb nosaltres. És que això s'agraeix, la veritat. Diu Roger que t'hi casis, amb Marc Puigdes. Jo crec que la dona de Marc... Jo crec que té dona i no estarà molt. Sí, jo crec que la dona... I jo també tinc parella i estic molt feliç. No és... No pot passar. Et proposo una cosa, si vols. Fem abans l'unboxing, perquè si no els hi farem spoiler de tot, aquesta pobra gent. Espera, que prepararé el mòbil, perquè això va per TikTok, gent. Això va per TikTok i ha de quedar bé. Si teu giro el mòbil, deixa'm fer una cosa. Abans d'obrir res. Ara vinc, gent, ara vinc. Deixaré el mòbil apujat allà. Sí, un seguiment. De qui? Pol. Pol FB. Pol FB. Hola, Pol. Moltes gràcies pel follow. Pol, 64 ja de 70, camí al 70 cada cop més a prop, Sí. Cada vegada més a prop. Ficaré 60 FPS 4K, Sí. Ara està una mica inclinat, però vaja. Tinc un micro aquí, tinc un micro. Com? Ah, hòstia. Mira, ja l'hem trobat d'utilitat. Vinga, va. A veure, Sergi, treu... Potser se'n veu tot el que vol ara mateix en cada... El cabell una mica. Cago la puta boros. Pregunten i subscripcions. Subscripcions? Quan... És que... I aquí hi ha un tema, nois, amb el tema subscripcions. Que no sé si et senten, Es veu, Pots fer una cosa?
I Àlex, què tal? Crec que ja sé qui ets, pel nom. Què tal, com estàs? La pots guardar sota la taula, així que el boxing no ensenyem la caixa directament. I la traiem i, sorpresa. Ah, vale. I ensenyem el tema. No es veu, Es veu, ara? No, ara no es veu res. Vale, Ara de fet perfecte. el no m'agrada i tot. Vale. Crec que subscripcions estan deshabilitades perquè no has d'arribar a un... A veure, explica-lo del tema de subscripcions, que tu portes més, això. Ja sóc aquí. Ara estem gravant i ja ho tallaré després. Ai, que passo. Explica tema de subscripcions. Hola, jo sóc aquí. Tema subscripcions. Com va? Us explico. Hem de donar dades fiscals. Ah, això. I és un follon de cal Déu. Perquè a banda que som dos, en vez de l'Alec, l'Alexis té subscripcions, té 10 subscriptors mensuals, fa pasta de Twitch, nosaltres no. Deus, és una cosa que a mi m'agradaria. M'venien els badalls, perdó. Sí, sóc el que et penses. Bé. Hola Àlex, no t'he saludat, De puta mare, em és dic que encantat. és un excompany de classe de tota la vida de la Puigcerver. Però molt bé, aquí hem muntat un podcast. Aquí estem, aquí andamos. intentant entretindre a la penya i fer una mica de seguiment del Reus. Sí. Benvinguts, és el teu primer programa. Sí, tota aquesta gent que aneu seguint, encantats de que estigueu aquí, tios. Teniu aquí dalt les xarxes, per si voleu seguir-nos a altres puestos. Estem a tot arreu. Menys a Tinder estem a tot arreu. I al CP tampoc hi som. No tenim subscripcions activades principalment perquè s'ha d'activar una merda fiscal que demana moltes dades. I és un... Ho vam intentar, però... Bueno, ho vam intentar el fet de que... és molt de temps a donar d'alta, a donar passar dades i després el tema... Tu no sé si t'ha tocat fer-la enguany. No, la declaració de renta. No, però a mi sí que m'ha tocat fer-la. I jo no sé fins a quin punt això em toca declarar-ho o no. Llavors, és un follon. Però que en algun moment hi haurà subscripcions aquí, sí. Anem fent l'unboxing perquè si no se t'omplirà el mòbil. No, està gravant ja, llavors ja ho tallaré. Se t'omplirà el mòbil, però. Tinc una 4 cams. Sí, és que estem fent una 60 FPS, m'he vingut molt a dalt. Bueno, senyors. Espera, que m'aprovo més cap a tu. No se'n sentirà ara? Bé, agafa la capsa. Mateix. Sí. Gira-la perquè aquí hi ha un QR. Aquí. Vinga, 3, 2, 1. Bé, doncs, unboxing de la samarreta de... Gaudí. La samarreta del centenari. Tens raó d'apuntar aquí. Com podeu veure aquí, Reus en joc, la remuntada, ens han mencionat els dos. Anem a obrir-la, no, Sergi? No sé si a tots els que vau comprar la samarreta us arriba d'aquesta manera. Espero que sí. Amb el nom de Reus en joc remuntada vull pensar que no, però vaja. No, però tu que l'has comprat, t'ha arribat així? T'ha arribat la samarreta o què? Sí, no. Ara després t'explicaré una cosa, però si jo la tinc, perquè això és un regal de la remuntada, se la va quedar el Sergi, perquè és una L i jo faig mig metro, nois, doncs és el que hi ha. La caixa no, perquè jo la vaig recollir a l'estadi, te la donen en bossa i ja està. Vale. Anem a obrir-la. Anem a obrir-la. Tu mateix. Ui, espera't, aquí, el ratolí aquest. Com veieu, dins de la capsa doncs, ens van vindre diverses cosetes. Això després ho podem ensenyar. Primer de tot, home, fins a morir, la presentació per dins és espectacular, tant per dins com per fora. La capsa, o sigui, el packaging és increïble. S'ha de dir que el disseny, el packaging o empaquetament i la producció, la fabricació de la samarreta, tot està fet a Catalunya, tot. I a Reus moltes coses d'elles. I la majoria a la zona. Ensenyeu abans de la samarreta el que venia dins o ho vas treure? Bueno, si vols podem ensenyar primer el que venia dins. Això és la samarreta, ho vaig ficar aquí. Primer de tot, com podeu veure, una foto de la plantilla, de tota la plantilla al complet, i el detall aquest. El detall aquest de moltes gràcies per la teva compra, etc. I després, sí, senyal aquí dalt. La samarreta. I la samarreta. Pots guardar la caixa aquí cap a la dreta, si vols. Agafo? Sí. Pensa que em donaves la caixa. Això com que després es pot retallar. I també una enganxina. Sí, els que heu comprat samarretes d'enguany veureu que l'enganxina ja ve sempre. Ensenyem això abans de la samarreta? És un regal que ens va fer el club. Sí, això anava a part de la samarreta, Ens van fer un petit detallet. Era un per cadascú? O... Sí, jo també en tinc un. De fet me'l posaré a la terrassa. Molt guai, doncs. Et convido a fer el mateix. Bé. El preuat pin del Reus Futbol Club Redis. Maco i gros, la veritat. O sigui, és un senyor pin, No, és preciós. Youssef
Youssef Aliald Wadi, espero haver-ho pronunciat bé. Bones. Hola, què tal? Bones. Et convidem a seguir el canal i ja ara posar-nos... Aquesta és la samarreta. A veure, estem-la tu cap aquí. Amb el patrocini, els patros són els mateixos. Com veieu no hi ha Joma, hi ha el de l'any Gaudí. Sí, hi ha el logo dels 100 anys, Sí. el Miró Zero sense alcohol, com sempre. Per darrere, la part darrere, doncs, el fins a morir a dalt, que no falti. M'agrada molt aquest detall de sota, que aquí sota segueixi també el... Aquí sota segueix el patró. Sí. És molt xulo, Sí, el patró és xulíssim. I la veritat és que la qualitat és espectacular. Com veieu, fet a Catalunya. Sí. Te la podries posar, tio. Ni que sigui per damunt del tirants. Les samarretes d'alguna marca, les talles són les mateixes que Joma. El teixit és diferent, en el sentit que és més transpirable. De fet, és més còmode de portar que la d'enguany. I el tallatge, jo gasto una M i aquesta samarreta la noto una miqueta més ampla que la Joma, per pillar una mica de referència. El logo de Transpaís i el dels 100 anys de Gaudí. Ha dit per aquí també el senyor Youssef. Mi nombre és Youssef Ali. Pues això, moltes... Camiseta molt bonita. Molt benvingut, Youssef. Doncs com, bueno, a veure, doncs si vols me la poso i... Posa-te-la. Adéu, Sergi. Però sortiràs de càmeres. Te la pots ficar damunt, home. Vine més cap aquí. Així la gent et veu. Reus és molt bonito, efectivament. Reus és molt maco. I el resto del Club Rugby és encara més. Preciós. I ara mateix, perquè tinc nòvia, que si no paio, et feia un fill. És broma, evidentment, És broma. No sé per què es vegi així... No, si seu i ja està, no passa res. Fa calor portar dues samarretes... Sí, ara no és que no ens agradi, és que el Sergi se la traurà perquè fa calor aquí als estudis. La samarreta és aquesta, moltes gràcies al club per enviar-nos-la i pel regal i per convidar-nos. I doncs això. Proseguim amb el directe. Si la samarreta posada era només perquè es veiés posada, ja me la puc treure? Sí, ja està, ja pots anar fora. Això ja... 7 minuts de vídeo. 4K, 60 FPS. El mòbil farà... Puf! Petarà com peta una crispeta o... Pues igual, no va fer un xiste, però no, és un molt mal moment per fer-lo. Anem a lo que us anàvem a ensenyar. El primer vídeo que es va fer, el real, el de veritat, que a més amb el cartell Gaudí darrere i tal, el vaig ensenyar, Sergi? Espera, que no el posis encara, que vull reaccionar. El sentiràs, em sembla, jo crec que sí que el sentiràs. M'espero? Doncs bàsicament vam fer això allà, de pressa i corrents, així pim-pam, l'idea que ens va venir ràpid. Jo ja estic esperant la samarreta. No crec que tardi... Si la vau comprar el dia que va sortir, no crec que tardin a arribar-vos. Sincerament, Li dono el play sense més dilació, Sergi? Fot-li. Bueno, doncs ens han fet entrega ja de la samarreta, la nova samarreta edició especial Gaudí. Ei, a més, amb nom, O sigui, reps en joc una remuntada. I la remuntada. Ja sabeu com és, però... Obrim. Primer de tot, És la càmera. un cartellet amb la foto de l'equip i que posen moltes gràcies per la teva compra, per creure-hi, per sentir-ho, per viure-ho. El Reus no s'entén sense vosaltres. I una foto de plantilla. I després tenim la famosa samarreta. No, primer un enganxinador. És que no ens va entendre gent. La capsa molt bonica, fins a morir. Sí, I per últim tenim la famosa samarreta oberta. Aquí el que arriba. Veieu, es pensa que és una foto. Pel TikTok, Tenim la samarreta així per davant. Preciosa, la veritat. Sí. Amb el detallet del campanar de fins a morir. I per darrere també el hem vist, que és xulíssim. Aquí en Gaudí, els detallets aquí a les mànigues, és xulíssima. És feta, confeccionada, dissenyada, empaquetada, tot aquí al territori. I orgull de la ciutat i de la cultura. Dona unas vibes a hola, somos el grupo 3 y vamos a exponer los pingüinos. Pues que sàpigues que ha quedat de puta mare. O sigui... Queda de puta mare. Sí? Queda bé. De puta mare, doncs. Tenim... Vull pensar que això tindreu... Teniu el TikTok aquí? Bueno, això és Spotify, però quan passi tindreu el TikTok. Bueno, el Nil sembla el fill del Sergi. Ho és.
On ho has llegit, això? La senyora Foca. Ho és. És que tenim el mateix to de... No biològicament, però ho és. Tenim el mateix to de pell i jo li trec, el Sergi em treu 2 caps, potser. Si el Sergi fa, què fas, 1,80 què? 1,80 i pico, no sé. 1,80 i pico, jo faig 1,65. De fet, si m'heu vist pel camp o pel carrer o narrant, a les narracions veureu que la perspectiva... De fet, portem els mateixos pantalons. Avui no, però... Ens hem comprat els mateixos pantalons. Ens hem comprat els mateixos pantalons. I quina talla te les va fer, tu? 34 o 36, no me'n recordo. Jo 44. I els dos tenim el mateix problema, i és que ens van bé de cintura, però de camalls ens els hem degut d'anar... Jo he de dir d'algú de cintura, i és que hi ha pantalons que és la talla, posem 34, m'apreta que sembla una puta morcilla, i si m'agafo la 36 respiro. El tema però és que ja no és el de la cintura, que dius, bueno, amb un cinturó s'arregla. És el fet de que sembla que porti els pantalons cagats. I és una sensació que no t'agrada a tu, els pantalons cagats? No m'agradava fa 10 anys i no m'agrada ara. Em sembla cutre. És com aquests nanos que teniu 12 anys i porteu els pantalons al mig del cul. A mi això em sembla una cutrada. No, al mig del cul no, però, o sigui, ben pujats, però que vagin com bagui. Que vagin com bagui, sí. Però que allà on te van els ous ho tinguis a l'altura dels genolls és una cosa que no m'agrada. I a banda de que... Cul petit, 34, tu. Sí, és el que té. Més que cul, cintura. Més que cul, cintura. Tinc cintura... Malucs, en català la cadera, no? Sí. Tinc els malucs petits. Ho tinc pràcticament tot petit. Menys el cap i una altra cosa ho tinc tot pràcticament petit. Que fantasmada. Jo la vaig comprar a l'estadi. No, la veritat és que hi va haver molta gent que la va comprar a l'estadi. Jo la vaig recollir a l'estadi. Ja la vaig recollir. No l'he portat avui perquè dic, hòstia, fer un unboxing amb una samarreta al revés posada. Per què? Hi va haver molta gent que la va comprar a l'estadi i la veritat és que ha tingut molt bona acollida i crec que ja s'estan esgotant les últimes unitats, vull dir, de les 400... Se'n van fer una... 400? Se'n van fer només 400 i pràcticament s'han esgotat. En principi, jo crec... No, jo m'he rigut d'un altre comentari. Sí, no. T'han dit, ets el clauer. Sí. Soc el clauer? Ets un clauer. Soc un clauer? Ets un clauer. Sí, però la persona que m'ha de tenir a la butxaca ja em té, llavors a partir d'aquí no és un problema. Puc ser jo que em fiquin la corretja i em portin a passejar on vulguin, a mi m'és igual, que em dominin, m'és absolutament igual. Entreu a la web de venda de l'entrada... Ai, no ho hem dit això! Bueno, és que no ho vam dir a la prèvia. Ara ho anàvem a dir. Ara ho anàvem a dir, ara és el moment. Doncs passa, ja. Voy. Bé, doncs, Terrassa, nanos. Ara podem llegir el comentari. Entreu a la web de venda d'entrades del Terrassa, que es veuen els seients que s'han venut. Sembla l'app del Cine de les Gavarres. Sí, totalment. I jo crec que serà el dia de la temporada de Lliga del Terrassa on més gent anirà al camp. Sí, i serà roig i negre. Sí, hi ha moltes coses a dir, no sé per on començar. Primer de tot, entrades de les 375 entrades de l'afició visitant que va posar el Terrassa a disposició del Reus, de les oficines del Reus, etc. Es van vendre totes al matí, es van executar al matí del dia d'ahir. La gent ha Està boja. Comencem per aquí. La gent ha començat a comprar entrades a la zona local adjunta a la zona visitant. El Reus i el Terrassa estan en negociacions perquè el Terrassa posi més entrades a la venda. El Terrassa no vol, i de fet vol implementar mesures de seguretat de partit pràcticament d'alt risc, Terrassa-Reus, un Terrassa-Reus, una cosa... Per evitar que hi hagi una massificació de gent del Reus i que pràcticament el Terrassa jugui de visitant, que jo crec que tot i així ja ho farà, perquè no jugant-se res. Si de per si ja al Terrassa no hi va ningú al camp, Malarrassa, Criu i poc més. L'últim partit que jugui el Terrassa a casa doncs no hi anirà ningú, sense jugar-se res. Doncs el Terrassa es diu que vol implementar mesures de seguretat màximes i això vol dir no deixar entrar samarretes visitants, fer controls als accessos exhaustius, que se'ls hi ha anat l'olla. Si us fiqueu a la web del Terrassa he vist també que hi ha tota la zona del lateral a baix deshabilitada. Jo tinc tinc un pensament que em diu que el Terrassa, quan ha vist que la gent començava a comprar entrades a local, al costat del sector visitant, han dit, aquí tanquem el lateral o tanquem zones de lateral perquè la gent no compri més. No vull pensar que això està passant, però
Sí, la gent s'està tornant completament boja i hauria de ser un dels desplaçaments o el desplaçament més nombrós de la temporada i de la història del Reus Futbol Club Redis. Home, el context ajuda. Per cert, he vist un comentari que és de la senyora Foca, el que diu el Sergi. Si aneu a lateral o qualsevol lloc que no sigui la zona visitant, amagueu-vos a samarreta del Reus, el que sigui, perquè no us la deixaran entrar. No, i a la zona visitant també, En sèrio? Sí. Però a la zona visitant ja s'entén que és gent que va amb la samarreta del... O sigui, és que em sembla... Ho vaig veure por ahí. Sí, parla molt malament del Terrassa. O sigui, no us hi jugueu... Encara no està dit, però... No us hi jugueu una puta merda, perquè heu fet a la petxada com feu cada puta temporada a final de temporada. I això que diu invasió lateral és que el Terrassa està tancant zones de lateral perquè no es comprin entrades perquè la gent de Reus no compri entrades a la zona local. Tios, jo des d'aquí animo a que compreu... O sigui, les entrades, el bo que tenen és que són molt barates. Crec que és el partit on les entrades més barates he vist, sincerament, aquesta temporada. Compreu l'entrada on sigui. És indiferent. Aneu al puto estadi. Fiqueu-vos on sigui. Ja ens agruparem, ja ho trobareu la forma. És igual, compreu entrada. Podem ser perfectament 1.000 persones animant al Reus a un camp de 14.500. Què ha sigut, Sergi? Midiro 74. Doncs moltes gràcies per seguir el canal, Midiro. Molts follows avui, Molts follows, molt content amb el directe d'avui en general. Jo tinc amics que, és que és això, jo tinc amics que volien venir a Sant Andreu i es van quedar i es van quedar sense, i es van acabar en menys de 24 hores i es van quedar amb les ganes d'anar-hi i tota aquesta gent ara té ganes d'anar a Terrassa. És que és això, molta gent de la que no va poder anar a Sant Andreu ara té ganes de desplaçar-se i més quan pot ser un partit que certifiqui el playoff. Jo ja tinc el cotxe ple. Doncs de moment 3 sectors de lateral ja els han comprat aficionats del Reus. Espero que els deixin entrar. No, home, no ens flipem. El Terrassa té l'oportunitat de fer caixa. Però és que no... El Terrassa... És dels pressupostos més alts de la Lliga. Li surt el nabo la caixa. Exacte, no fa falta que facin caixa. El que no vol el Terrassa és que se'ls ompli el camp de gent del Reus. Que també et diré, per què? Si no t'hi jugues res. Entrades a 8 euros, com les tenen ells, no faràs caixa. I encara que la... O sigui, encara que I a més, que collons, que són milionaris, vull dir, que tenen pressupostos milionaris. I que no té sentit que vulguis bloquejar una invasió quan no t'hi jugues res. I quan ja has fet el capullo i has perdut el playoff. No us hi jugueu absolutament res. Sabeu si hi ha alguna raó per la que Gol Sud està tancat? Perquè és un camp de 14.500 persones. Gol Sud sempre està tancat i és com els camps aquests grans on hi va poca gent que tapen amb lones les zones on deshabiliten zones. És com si el nostre Gol Sud, que normalment està tancat, i fiquéssim una lona al damunt. És una forma de fer pasta amb patros i ajuda que el camp no es vegi tan buit. Crec que també és el camp de l'Hèrcules o inclús el del Nàstic, que han sigut camps de primera divisió. Sí, el del Nàstic tenia lones a dalt. Sí, i té lones. Però penseu que és un camp olímpic que es va construir, no recordo per quins motius, potser que per Jocs Olímpics, el camp del Terrassa, però és un camp... I per quan estaven a segona divisió. És un camp que es podria jugar a la primera categoria del futbol professional. O sigui, a Terrassa hi ha un caldo de cultiu, més enllà de que tenen una massa social de merda. O sigui, no vull criticar a la gent d'animació de Terrassa ni la gent que va veure el Terrassa, però pel volum de ciutat, comparat amb el volum de socis i de gent que va al camp, i pel pressupost que tenen com a equip... El mateix passa amb el Sabadell, Són les dues ciutats més poblades de Catalunya, pràcticament. Després de Barcelona? Sense comptar Barcelona i alguna de l'àrea metropolitana, no sé si l'Hospitalet de Llobregat o alguna més, però que tinguin tan poc arrelament al futbol. Home, el Sabadell, Déu-n'hi-do, l'únic que... també perquè enguany els està somrint les coses. I té més història, però... Però és que a Terrassa hi ha un caldo de cultiu. Ho tenen tot, menys massa social, per ser un equip a mirar molt cap a dalt. Tenen un estadi de 14.500 persones. L'Eibar jugava a primera divisió amb 6.000 i pico, o amb 4.000 i pico. A segona nosaltres competíem amb el mateix estadi que tenim ara, i el Terrassa té 14.500 putes places a l'estadi. A més, l'estadi té una altra cosa, Sergi, és maco. És un estadi que és xulo. És molt maco. O sigui, crec que és dels estadis més macos de la categoria, si no el que més. També. Què té, 30-40 anys al camp del Terrassa? No, i està rehabilitat. Jo ja les vaig comprar, per cert, primers comentaris de Midiro, molt bones. Força Reus, jo les vaig comprar a la graderia visitant, però entenc que no deixaran aficionats fora, seria molt fort. Home, esperem tots que no passi. Jo vaig comprar el sector visitant i la zona baixa de lateral i ja no es podia... Sí, és que es van acabar amb 0, o sigui, anaven baixant com... De fet, anem a buscar. No n'hi ha, o sigui...
el tema, nois, és... Jo des d'aquí el que us he dit, animo a que compreu entrada on sigui. O sigui, que us heu de fotre Si podeu- al mig de lateral 5 Bueno, més persones que- soles, doncs 5 al mig persones de soles al mig de o a les lateral. zones més a prop de la... O si cal que compreu a tribunes, més car. Tribuna se us en va No, d'una mica de presso, és molt més car tribuna. També diré, la tribuna del Terrassa, ojo, cuidao. Crec que tindrem un molt bon spot per narrar tu i jo aquest partit, Sergi. Crec. Sí? No recordo si quan jo hi vaig anar l'any passat al camp del Terrassa perquè em vaig anar amb l'Eduard a veure l'ascens del femení, una jornada que crec que va ser el partit Sí, és que el partit de Tona, que no sé com va desenvolupar, que jo que ves a Terrassa, no me'n recordo com va ser això. Les dues adjuntes. És que veus, el sector de lateral a baix de tot està tot tancat. I em nego a pensar que sigui perquè tot això ho emplea gent del Reus. I aquest quesito que està a la tribuna baix a la dreta, jo crec que és gent del Reus que s'ha pensat que el Gol Sud està ple de gent del Reus. Sincerament, o gent que simplement és del Reus i s'ha volgut ficar allà. El tema és que tu mires i sembla que el Terrassa no hagi comprat ningú entrada. O sigui, ara mateix podeu comprar entrades a Gol Mira, Nord. és que a la 228, que és la del costat, de l'última que s'ha esgotat... Pots seleccionar el seient. Sí, en bo. queden dos. A la 227 en queden 51. A la 226, 50. A la 225, 46. Tothom a Terrassa. O sigui, Sí. el resum és aquest. Tothom a Terrassa. Tothom. Hòstia, ara i queia, si fem playoff, tio, serem les veus que narraran els gols del playoff, paio. Tu saps el que és això? O sigui, tu te'n recordes de la intro que teníem abans d'aquesta, que eren els gols... Que era del Racing, allò? Aquells gols? No, no és del Racing. Perquè Sí, els que estan a la intro. els que estaven a la intro d'abans, no la d'ara. Ara tenim gols? Sí, el del Sortinero. Gol. Ah, no, tens Bogeria del la Sardinero. d'ara. Sí. Abans teníem la de la Peun. Mítica, la podríem ficar algun dia. Sí, crec que encara la tinc per aquí rondant per l'ordinador. Però aquesta es veu, podríem ser tu i jo, tio, si fem playoff. O sigui, I podríem canviar la intro, llavors ficar les nostres. Hòstia, és com autoxupar-nos molt la polla, no? Però és que és històric, tio. Si jo ho paro a pensar i dius, potser som les veus que narren els gols de l'ascens al Reus a primera divisió. O sigui, primera divisió, ui. A primera federació. I què? Què passa? Sí, sóc un pringat, som uns pringats. Què passa? Quina gepa que cardo, per favor. Hòstia, m'encanta que el Bisoccer fiqui a Casals de Central. Molt bé, paios. Sou uns autèntics genis. Terrassa, per cert, equip que ja ho hem dit, ha patxejat al final de temporada com uns campions. Crec que juntament amb l'Arsenal i l'Atlètic de Madrid són els grans pechofrios del món. És una cosa, a més, el Terrassa té una cosa juntament amb l'Espanyol B, i és que crec que són socis honorífics de segona federació. Des de que es va fundar... Pròxim al Boliveros. Et faré fora del xat, Foca. Ja ho he dit, a mi no em comparis amb el Boliveros. Des de que es va que per cert s'ha fet un clip que és com si s'estan tirant els tejos al Boliveros i un altre comentarista. I el Jofre Mateu. Despropòsit de comentarista al Boliveros, si m'ho preguntes. Des de que es va fundar com es diu? Des de que es va fundar la segona federació no han baixat mai, ni han pujat. No, és gent que està com... És gent... Tant de bo trobeu algú a la vida, nanos, que us estimi tant com el Terrassa i l'Espanyol B segona federació. Tant de bo trobeu algú a la vida, així. Parlant del partit... Sí, anem allà a parlar de futbol. No, és que de prèvia, només diré una cosa. Només diré una cosa, Nil. Puto Terrassa. No, això sí que no! Només diré una cosa. Perdó, que aquí estan. Només diré una cosa. Guanyarem. No en tinc cap dubte. Guanyarem. Vale, què estem de directe, Sergi? Quin minut? 1:32. Vale, 1:32. feu clip, que algú faci clip d'això. Guanyarem a Terrassa, perquè quan no guanyem assassinarem el Sergi al mig de l'estadi municipal. Guanyarem. Sí, perquè si no guanyem, nanos, s'acaba la temporada. I nosaltres ens haurem de treure contingut de sota les pedres. Guanyarem. Ja està. Guanyarem. És que estic molt tranquil, Nil. Em veus en sèrio, tu mira'm. Em veus preocupat? No. Em veus preocupat? Sacrifiquem el Nil a la foguera. Bueno, jo crec que pots estar 10 minuts no és broma. No. Sacrifiquem el Nil. No, perquè si no... Jo no puc anar sacrificat. Perquè si no després em pregunten, si no després em vindrà la nòvia i em dirà què feies que no estaves a casa? Oh, és que m'estaven sacrificant. No, és broma. El Terrassa anirà amb ganes de guanyar, perquè pel simple fet d'orgull ja, perquè juguen a casa i perquè aquí els hi van fotre un 3-0. Jo crec que els hi suda el nabo, però bueno. Què és? Hòstia, Midiro, mare de Déu, crec que és el comentari més llarg que he vist mai, nano. Llegeix.
Això de numerar els seients és el que trobo a faltar a l'estadi municipal, ja que els partits com la Copa del Rei o els desitjats play-offs s'apunta molta gent que no és sòcia i que ve en els partits més atractius. I això fa que el soci que va des del setembre a final de temporada recolzant l'equip, faci fred o faci calor, tingui que estar 2 hores abans per seure al seient de sempre, si no el veuria de peu. Crec que seria un tall poder estar al seient de sempre, solament seria possible si anés numerat. Sí, inclús amb l'abono, o sigui, jo fa 2 anys que sec el mateix seient, i hòstia, jo el dia de Copa vaig haver d'anar a Cuba per veure el partit, i dius, hòstia, jo sóc abonat, porto pagant aquí l'abono 2 anys com un capullo, o 3, no me'n recordo com fa que sóc abonat, i ara aquest Mindundi que ha vingut avui, potser ani a l'Europa i potser ve el dia del Barça Atlètic, m'està prenent el meu lloc. No és el teu lloc perquè no té número, bueno, però qui fica... No, però sí, jo porto aquí 3 mesos amb pluja, vent, fred... Sabeu, Palestina i Israel, doncs una mica el mateix, nois. O el dia dels nens guiris contra l'Atlètic Lleida, els lateral vam haver d'anar als costats. Bueno, i que va marcar l'Atlètic Lleida, van animar el gol. Jo aquell dia volia plantar una bomba al lateral i que patés. No, crec que no... Invitar nens de... De col·les de Reus i de la base i de bases d'equips de Reus? Sí, i si em prenen el lloc, hòstia, mira, que disfrutin el partit. Jo és que el dia de la Copa del Rei també vaig entrar tard i no vaig estar, o sigui, vale, jo estic a Gol Nord sempre i estic allà darrere la porteria, però justament no vaig estar darrere la porteria, que és el lloc on m'agrada, vaig estar una mica més al costat. Sí, i això toca la polla. No canvia massa, perquè al final el gol és gol. Bueno, però hòstia, vaig veure gent que volia animar i que animava, per tant, tampoc ara, si fos un puto guiri que està allà perquè vol estar allà... No, jo vaig trobar palomiteros i nanos del 2009, 2008, 2010 a insultar el jugador que no els ha vist mai més. No els he vist mai més. I a més es van encarar amb Remiro, que van allà al TikTok. Nens TikTok. A mi els nens TikTok em carden mandra, ja us ho he dit. Niña cebolleta. Sí. Perdó, és igual. Tu ja saps per què estic rient. No cal que ho diguis en micro, però tu ja saps què m'ha fet gràcia. Que ho he pensat abans. El resum és això. Jo m'espero un... Jo no sé què dir-te. O sigui, la gent, almenys l'afició del Terrassa, la que jo m'he trobat per Twitter... Què diuen? Si estic veient com... El grup aquest de WhatsApp que estem tu i jo d'Onclito Tour tenen l'habilitat de petar missatges quan no els estem llegint. Què diuen aquesta colla de retrasats? No sé, ara després... Després llegim i després els critiquem. No sé què n'estava dient. Jo crec que el Terrassa ve dels últims 5 partits sumar 2 punts. És que és una jornada d'equip de descens. Cada any fan igual, o sigui... Jo crec que ho fan a propòsit. El club diu... No pugeu, nois, no ens val la pena. I Terrassa diuen, vale, ok. Oriol Alsina, doncs bueno, doncs allà està. No sé, semblava que ho havíem de fer enguany, però no sé. També el que pot caure de rebot és el Coiano. Si perd contra el Porreres, imagina't, que han enviat. Sí, no, això em sembla surrealista. Dada del periodista Edu, què diu el retrasat de l'Edu? Mireu el grup del periodista. És igual, després ja llegirem que no perdem el temps. Estem creant contingut! Hòstia. No cridis, que aquí hi hem creat 2 vegades, la gent de davant vull... Perdó. Aleix Pep ens acaba de mirar molt malament. Després això, buscaré el clip d'això de la nova ràdio, de gent de carrer, com es digui, la secció que estan gravant davant, i ho passaré perquè se'n sentirà cridar. El pitjor és que aquest tio que està entrevistant és el que va entrevistar el Roig. Sí. O sigui, és un tio important. Ens matarà, sortirà d'aquí i ens matarà. No, és l'últim programa, nois. Gràcies per haver sigut sempre. Sí, és l'últim programa. Ens hem despedint ja de la nova ràdio. Moltes gràcies per haver confiat en nosaltres. Que estem a Reus inútils. Fica-ho per aquí. O sigui, estem davant d'un directe on hi ha gent, no tinc ganes de obrir el mòbil per fer... No, és una falta de respecte a la nostra... A la nostra audiència, és una falta de respecte. Si vols ficar alguna cosa, fiques pel xat. Si no has d'amagar res, si no has... Quin gall. Si no has d'amagar res, fica-ho pel xat. Sí. En fi. El que pot quedar sense problemes és el que deia l'Alcoyano. Si perd contra el Porreres, una cosa impensable, i més sabent que van guanyar el Sant Andreu, que encara deuen estar de festa, pobra gent, i el Barça ve i nosaltres guanyem, l'Alcoyano acaba de playoff. Passarà? No. El que sí que, no sé, el Torrent... És que a casa... És que te diré, el que tinc més dubtes hauria de ser el Reus.
contra el Terrassa, perquè a priori és el rival més fort d'aquests 3 equips. També no s'hi juga res, Però és que el Torrent a mi em va sorprendre molt a casa seva, vull dir, no és un camp on sigui fàcil puntuar, Que potser després no dius el mateix, la classificació com a local no diu el mateix, bueno, però a mi em va semblar un equip que a casa seva... També hem d'entendre el context i és una molt mala primera part del Reus, sumat a que el Torrent era l'última bala per salvar la categoria. És que el Torrent ha tingut molt mala sort, a Lliga, s'ha de dir. Irene Ledo diu que ha comprat seients un per un, està molt avorrit esperant missatges d'arroba, i diu que la nostra zona té 745 entrades venudes. Tant de bo sigui veritat, però té pinta fantasmada, sincerament. Això espero. Home, no crec. 745... Jo vull pensar que... Jo m'agradaria molt que des dels micròfons de Reus en Joc s'acopli. Quina és la nostra zona? D'ara a la dreta. Perdó. No ha sigut gens voluntari. D'ara a la dreta. Perdó. No, ja ho sé. Que malament que ha quedat això, per favor. Ja ho sé que està a la dreta, però no creus que hi haurà gent del Terrassa que s'haurà comprat entrada, també, o no? És que... Potser només hi va a la raça Criu. O sigui, pensa que al Terrassa no s'hi juga absolutament res. I jo el que he vist per Twitter... Si estan a la venda i no creus que hi ha a Terrassa, els abonaments del Terrassa, tu creus que van l'última que vaig mirar nominatius? No arribaven a 100 abonats, o sigui, a 1.000 abonats, tio. Ja, però tu creus que no hi ha gent abonada al lateral i allò ja ho compten com a seient ocupat? No en tinc ni idea, tio. No en tinc ni idea. El que sí que sé és que jo crec que serem més que ells. Estem a dimarts, diumenge serem 1.000 segur. Jo aposto que sí. Hòstia, 1.000 persones? Es podria... Es xupa molt la polla al Sant Andreu i al Sabadell i a l'Europa, però fot 1.000 persones a Terrassa estan a 1 hora i mitja de cotxe. Però algú podria verificar si 1.000 persones al Reus deportiu les ha arribat a mobilitzar mai? 1.000 persones? És que són molta gent 1.000 persones, I són molta gent 1.000 persones. Doncs això. També la batalla pel descens és curiosa, ja que tenim Barbastre, Olot, Castelló B i Eivissa barallant-se per una plaça de descens i una plaça de play-out, més que per la plaça, per evitar-la. Des d'aquí, tant de bo Olot, i m'és igual si el Barbastre o l'Eivissa, sincerament. Potser el Barbastre. No, són camps d'ús de pair els dos, No, l'Eivissa està bé. Visitar les illes, a mi no em desagradaria tornar a visitar les illes l'any que ve. Home, i menys Eivissa, no? És que Eivissa, com que jo no sé d'on que ens va fer la perra a l'últim moment, doncs no vam fer el cap de setmana que ens hagués agradat fer. Però sí, Eivissa perquè no, molaria repetir-ho. A nivell futbolístic, crec que no tenim ningú sancionat. Lesions, Marc Grau i no sé si Xavi Molina... Xavi Molina jo no hi compto. Jo Xavi Molina i Marc Grau no hi compto, i Alberto veurem. Veurem com arriba Alberto i veurem com arriba Ramon Folk també després de jugar, però també si pot jugar 20 minuts, que jugui 20 minuts. El mateix 11 que vas ficar de titular contra Olot, canviant a Alberto per Pol Fernández, sabent que vindrà des de l'inici, cap tipus de... Mira, això és interessant. A quin equip li podria tocar el Reus a playoff, Nil? Ara mateix... Comparteix pantalla? Podries fer-ho? Un moment, que fico aquí la segunda federació. Aquí, todos. Ara mateix, si la Lliga acabés així, Segunda Real Federación Española de Fútbol. És que és lleig. Federació. Real Federación Española de Fútbol. Calla. Moment, dos càmeres? Sí, jo crec que ho podem fer amb 2 càmeres, Sergi. Imagen 6. No, captura de ventana. Chrome, resolució, clar, ja té... Imagen 6, vale. Vale, context. Nosaltres, al quedar cinquens, ens tocaria segon. Un dels segons. I al quedar quarts, si quedéssim quarts, que no ho crec, ens tocaria algun dels tercers. Ara mateix la cosa és així. Deportivo Fabril ha pujat. Per tant, no hi ha opció. Ara mateix ens tocaria Real Oviedo Vetusta, filial de l'Oviedo, o l'Ourense. A mi Ourense he de dir que em ve molt de gust. Sincerament, Numància no ens pot tocar perquè han quedat cinquens i no arribaran ja a una tercera plaça. I Gimnàstica Segoviana tampoc. Depèn de com tingui l'averatge amb l'Ourense. Depèn de com... No ho sabem, però... Sí, perquè l'Oviedo no l'agafa. El més probable és que sigui o Ourense o Oviedo. Ignoro quin camp té l'Ourense, però... Crec que és el mateix. O Couto, sí. És el mateix de l'Ourense de primera federació. Hòstia, és un camp amb pista... Sembla que hagués tingut o té o ha tingut pista d'atletisme, tio. Sí, segurament ha tingut. Hòstia, el seu porter... Ah, no, el seu porter, anava a dir. El seu porter porta el 17. Joder.
A mi l'Ourense em ve de gust. No és un filial, és l'Ourense popular, aquest a més és el bo. Endavant amb l'Ourense, tio. Després, segon d'esto. Aquí, el Tudelano, oblideu-vos-en, o Logroñés, o Utebo, o Alavés B. Sí, el més probable és Alavés B, tot i que no sabem com tenien l'averatge amb l'Utebo. També tenen bona ratxa els dos. I amb el Logroñés, sí. I el Real Unión d'Irún, que ja va pujar. Vetusta ben mala dinàmica, jo crec que ara mateix seria molt bona opció. Jo he de dir que la bona opció passa per un d'aquests d'aquí, S'ha de dir que amb l'Utebo, no sé si ho recordeu, vam jugar pretemporada. Amb l'Utebo vam jugar pretemporada i vam guanyar. 1-2, 2-1 sembla, o 2-0, no me'n recordo. Jo no hi era, crec que estava de vacances. Diria que 2-0. Si no, sí, perquè l'Ebro no pot entrar. Tudelano ha fet playoff, poc es parla de Tudelano, que de fet hi havíem de jugar pretemporada, però ens va coincidir amb la final dels històrics i no hi vam competir. L'Egea, que sense l'Òscar, cap avall. Quin és el popular, l'UD o l'SD? L'SD. I l'UD és el d'empresaris. Bueno, més que d'empresari, és com que han reprofitat, sí, l'escut de la... Vaja, el que vol fer l'Atlètic Lleida. Sí, no sé. Va, pues... Que no sé les històries d'aquestes divisions. No ho sé. Després aquí, d'aquest grup, oblideu-vos-en fins que si es passa perquè si no passem fins a una següent ronda no ens pot tocar ni Balears ni Poblense ni Alcoyano. També et diré mandra, si et torna a tocar un del mateix grup. I després, el grup 4 és un autèntic... El Xerez ja no ens pot tocar, perquè si es fica sumant... O sigui, ja mateix ens pot tocar... El Regre es fica amb 57, no. Ens pot tocar des del Luca amb Múrcia, que m'agradaria molt anar a la Condomina, sincerament. És un campàs, la nova Condomina. Passant per... No és la nova Condomina, Jo crec que sí. És la Condomina, que és l'antic. Era la Condomina. La nova Condomina és l'altra. El del Múrcia, Real Múrcia. Sí. Campàs, Sí, és bon camp. És on va pujar el Sabadell l'any passat. Sí. A mi em sembla un molt bon camp per anar. Xerez, Real Jaén, Àguiles i Deportiva Minera. Ens pot tocar qualsevol equip d'aquests. Bueno, Lucam no sé l'average que té amb l'Àguiles, però del 6è al segon ens pot tocar qualsevol. Bueno, i l'Extremadura també. Sí, hòstia, clar, l'Extremadura no té el títol aconseguit. Clar, n'he dit algun que... Sí, perquè s'han... Real Unión, aquests han guanyat. No és grup 4 i grup 5, que no hi ha campió encara. I grup 5 ens pot tocar el Rayo Majadahonda o el Sanse, que són Madrid. Getafe, que és Madrid també. Getafe B, Conquense, i no sé com té l'averatge al Cori amb aquests d'aquí dalt. Amb el Getafe B, amb el Sanse. No, però ja no podria, o sigui, només podria o Sants, sí. No, sí, encara podria. Bueno, en cas de que quedéssim quarts, podria ser el Coria tercer. En fi, el més probable és que ens toqui ara per ara Sanse o Rayo Majadahonda, Deportiva Mineira, Extremadura o Àguiles. Sant Andreu segur que no. Deportivo Alavés B i Utebo. O Logroñés. I per últim, Oviedo Vetusta o Ourense. I jo he de dir, per desplaçament, els que més de gust em ve són ara mateix. A mi el nord. Sí, no, a mi el nord, però si no em dona el nord, la Condomina em sembla un molt bon estadi. Sincerament, crec que un bloc allà molaria molt i una narració a la Condomina molaria molt. Sincerament. En quant al Reus... A mi, com a desplaçament i per passar un bon dia, al nord, com Astúries o el País Basc, no hi ha res, la veritat. L'únic que el País Basc... A mi jugar contra un filial, no sé tu, Sergi, però em fot relativa mandra jugar contra un filial. Bueno, al final no deixa... A no ser que jo que sé... T'assegures bona instal·lació i t'assegures... Depèn, si el Castelló B hagués fet playoff, jugar a Gaet Auguet no li desitjo ni al Nàstic li desitjo jugar a Gaet Auguet. Anar al camp del Manyanet, o sigui... No sé com són les ciutats esportives de la BES i companyia. Són de gespa natural, tot. Ja. No, la gespa en aquest sentit arriba a un punt que m'és igual. No m'és igual perquè gespa natural al Reus hi ha millor que artificial, però jo pateixo pel nostre. En fi, ara mateix aquesta seria la situació si féssim playoff. Si no fem playoff, ho va dir el Sergi l'altre dia, és perquè 1, no s'ha merescut, i 2, res additius. O sigui, mare de Déu, Pol FB. Parleu del Lleida, què preferiríeu? Que aquesta Home, jo m'agradaria que seguís... No he acabat de llegir el missatge, però només jo m'agradaria que poguessin saldar el deute i competissin a Lliga Elite, sincerament. Parleu del Lleida, que preferiríeu que en aquesta temporada es paguin 1.800.000 de deute amb Hisenda i que es faci un club nou a quarta catalana amb
1.800.000 euros de pressupost que es poden invertir en 5 temporades per arribar a la Lliga Elite. S'està parlant que després que el deute es reduís a la meitat per un tema dels jutjats hi haurà una o més persones amb molta pasta interessades en el Lleida. A veure, nosaltres aquí ho hem patit amb moltes cometes, però és que, hòstia, el camí de quarta catalana una altra vegada està, ja no et dic segona, tercera federació... Són 4 temporades. 5 temporades. Compte Lliga Elite, ara, 5, la següent ja seria... No, quarta catalana, tercera catalana, segona catalana, primera catalana, Lliga Elite. I ja està. 5 anys. No, tio. Ascens a tercera catalana, ascens a segona, ascens a primera i ascens a Lliga Elite. Val, 4 ascensos, hòstia. Però jo estic... Per això, 4 temporades. Jo estava parlant de tercera federació, també. Tornar a estar a Lliga Elite són 4 temporades. No sé, és que no puc opinar. No som de Lleida. No som de Lleida. Vam fer un programa amb el Dani Marinisme i el Naranjito, crec, no? Sí, Naranjito. On veiem una mica la situació i tal. És que clar, és que és un club molt històric. El que passa és que, clar, no sé si has de competir a Lliga Elite i patir per la permanència a Lliga Elite, potser val més la pena començar des de quarta catalana amb 2 milions de pressupost. Ara, no sé quants inversors estaran interessats en fotre pasta en un club de quarta catalana. El cas aquí és a quarta catalana i començar a pujar. Lo important és que la gent de Lleida no es divideixi i sense club, com vam fer nosaltres, ara diguin doncs ens fem de l'Atlètic Lleida. Prefereixo que s'aficionin abans al Mollerussa i que el Mollerussa uns quants anys tingui gent de Lleida que li interessi el Mollerussa i que, no sé, crec que es faci l'Atlètic Lleida, perquè al final el que estarà fent indirectament l'Atlètic Lleida és, a part de segrestar nom i escut al Lleida, sí, això de l'escut és fort, segrestar l'afició també. El resum és aquest, que molta força al Lleida i que tard o d'hora, o esperem que més d'hora que tard, ho aixecaran. I tornarà, sí. Clar que sí que tornarà. I tant de bo tornar al camp d'esports, però visitant el Lleida, no l'Atlètic. Que en aquests temps, ja 2026, continuïn passant situacions d'aquestes. El que passa és que el Lleida ja era una situació que venia, ja es venia arrastrant, o sigui, ja venia arrossegant-se una situació molt dolenta des de feia molts anys i un gran deute des de feia molts anys i al final això ha caigut. No és d'un dia per l'altre, o sigui, ja quan feien play-off per pujar a primera federació ja la situació ja era molt dolenta. Són deutes que es porten ja des de fa molts anys. En fi, és una situació molt complicada. En fi. Sí, tenim alguna cosa més? Tens alguna cosa més a dir, Sergi? No. Doncs... Doncs anirem... Joder, un altre gall. Bueno, passa res. Anirem despedint el programa d'avui. Gràcies a tots els que us passat i us seguiu. Han sigut pràcticament 2 hores. Feia temps que no fèiem un programa tan llarg. Resta-li 15 minuts perquè... O sigui, una hora i mitja perquè hem començat a quart degut a la reunió. Però sí, feia temps que fèiem un programa tan llarg. L'últim programa no va durar ni una hora. I no res. El tindreu a YouTube. Moltes gràcies per les 3 persones que ens heu seguit avui. A poc anem fent créixer aquesta família. Això també és un projecte vostre i tot això també. Gràcies a vosaltres també ens han pogut convidar a coses de Reus i tot això i collons que al final estem aquí cada setmana per crear contingut dels Reus i per que se't faci la tarda del dimarts una mica més amena i que, la tarda del dimarts... poques coses que puguem saber dels Reus les anem explicant aquí i opinant i la tarda del dimarts... I que vosaltres també podeu opinar. Sí, la tarda del dimecres, que això estarà a YouTube una altra vegada, intentarem que estigui demà en directe a YouTube, perquè avui ho veig una mica impossible. I això el que deia, Sergi, gràcies per seguir-nos. Seguiu-nos a les xarxes d'aquí dalt, que ja les teniu totes, estem a tot arreu, perquè a més veureu coses a TikTok que aquí no es veuen, en un format diferent, veureu l'unboxing que hem fet, veureu diferents coses, sabreu en directe, quan hi ha directe no us ho perdreu, però en principi ens veiem dimarts que ve, en directe ens tornem a veure dimarts que ve a la mateixa hora, a les 5. Tinc uns clauers per vosaltres. Opa! Opa! Pues, sí, quan... Em vaig ficar l'altre dia a la teva pàgina d'Instagram. Jo alguna vegada també me l'he mirat. Ho vaig veure i molt guai, fas coses molt guais, És així d'impressió digital, no? Impressió 3D. Impressió 3D. Sí. Molt bé.
Fes alguna coseta del Reus, podries fer alguna coseta així... Sí, o sigui, si comences a fer coses del Reus, jo crec que o pots parlar amb la botiga del club o pots vendre-ho pel teu compte propi. O sigui, jo crec que molaria, us escriuré. Estarem atents al DM d'Instagram, a qualsevol cosa. Nosaltres ho deixem aquí. Ens veiem a tots els que no aneu a Terrassa, espero que sigueu tots, sincerament, dels d'aquí, i els que no hi podeu anar, ens veiem a la retransmissió del Reus en Joc el diumenge a les 12 menys quart. A Reus en Joc a YouTube. Des d'allà a Terrassa. Sí, compteu això, 12 menys quart, 12 menys 10, 12 menys 20, aquestes hores. Començarem a estar directe al canal de Reus en Joc. Seguim-nos a xarxes, tindreu blog a Terrassa. Esperem que no sigui l'últim de la temporada, en tinguem almenys un mes. I això. I ens veiem, pels que no mireu blogs, que molt malament. Ens veiem si els pugéssim. Sí, és que perquè la qüestió és que es graven però no es pugen. Sant Andreu va ser una cosa, paio, se'ns va anar completament de les mans. És que també va ser un dia. Sí. També vam gravar moltes coses que tampoc es podrien ensenyar. És molt cert. Ens veiem en directe dimarts que ve a la mateixa hora, a les 5. Vinga, fins a llavors.